Bona tarda. Un total de 150 estudiants d'enginyeria han tingut contacte directe amb empreses que necessiten enginyers. Ha estat aquest dimarts a la UPC. Són trobades ràpides de només 10 minuts exactes cadascuna i en grups reduïts, el que en termes anglosaxons s'anomena speed networking. Un de cada cinc dels convenis amb empreses i estudiants que l'any passat van signar les escoles d'enginyeria de Terrassa es van signar precisament en aquesta jornada que s'ha fet, com dèiem, a la Universitat Politècnica de Catalunya. 150 estudiants d'enginyeria han tingut contacte directe amb empreses que necessiten enginyers. Són trobades ràpides de 10 minuts cadascuna i en grups reduïts, el que en termes anglosaxons s'anomena speed networking. Un compte enrere i un senyal acústic quan arriba a zero no dona opció a allargar la trobada perquè en menys d'un minut ha de començar la següent. Aquest any han participat 20 empreses, 6 més que l'any passat, la meitat al matí i la meitat a la tarda. Algunes repeteixen perquè els va anar molt bé i van aconseguir reclutar estudiants en pràctiques o acabats de llicenciar. Creiem que és un format molt interessant, molt dinàmic, molt eficient. En dues hores les empreses tenen contacte amb més de 100 alumnes i, per tant, els contactes que surten d'aquí per després poder fer pràctiques en empresa, que en realitat és l'objectiu final d'això, ajudar els nostres alumnes que s'insereixin en el món laboral el més aviat possible, doncs és molt profitós. Cada vegada tenim més convenis que resulten de l'speed networking. La idea és tenir l'oportunitat de poder tenir aquest intercanvi amb la universitat, vivir l'experiència i el contacte directe amb els alumnes i en aquesta fase tan temprana ja tenim l'opció de poder encontrar gent amb talent que poder incorporar en la nostra organització. Molt bé, les empreses el que fan és presentar-se, bàsicament. Ens comenten també quines ofertes tenen i la manera de treballar. I és interessant perquè així podem saber quines posicions de becari ens interessen més i, no sé, en general és força positiu. L'Speed Networking té una durada de dues hores. En la primera, prèviament organitzada, cada estudiant té trobades ràpides amb cinc empreses. En la segona, els estudiants poden visitar lliurement les empreses que vulguin per intercanvis més personals. Un de cada cinc dels 250 convenis amb empreses i estudiants que l'any passat van signar les escoles d'enginyeria de Terrassa es van signar en l'Speed Networking. Segons un estudi de l'Agència de Qualitat Universitària Catalunya, el 91% dels titulats en les escoles del campus de la UPC Terrassa estan treballant i un 64% amb contracte fix. I com ja acostuma a passar quan hi ha eleccions, l'Ajuntament de Terrassa i Creu Roja posen en marxa un servei per a facilitar el vot de les persones amb mobilitat reduïda. Voluntaris de Creu Roja faran acompanyaments durant aquest pròxim diumenge. L'oficina local posa a disposició de forma gratuïta un dispositiu format per un vehicle adaptat, una ambulància i 8 persones voluntàries. L'Ajuntament de Terrassa i la Delegació Local de Creu Roja han coordinat una vegada més el servei d'acompanyament a les persones amb problemes de mobilitat per a les eleccions municipals del 24 de maig. L'objectiu és facilitar l'accés a l'exercici del vot als ciutadans i ciutadanes de Terrassa que tenen problemes de mobilitat i que no tinguin mitjans propis per desplaçar-se fins al col·legi electoral. Els voluntaris i voluntàries de Creu Roja seran els encarregats d'acompanyar les persones que ho hagin sol·licitat al seu col·legi electoral i després de tornar del lloc d'origen. Amb aquesta consolidada activitat, la Creu Roja pretén complir el seu mandat institucional d'estar cada cop més a prop de les persones. L'oficina local de la Creu Roja posa a disposició de la ciutadania, de forma gratuïta, un dispositiu format per un vehicle adaptat, una ambulància i 8 persones voluntàries. El servei d'acompanyament funcionarà de 9 a 1 i de 4 a 8 del vespre d'aquest diumenge. Per sol·licitar el servei d'acompanyament cal posar-se en contacte amb l'oficina local de Creu Roja de Terrassa, per telèfon o bé per correu electrònic. El termini per sol·licitar el servei d'acompanyament finalitza el dijous 21 de maig. Totes aquelles persones que ho demanin dins del termini establert rebran una trucada de 2 dies abans de la jornada electoral per tal d'acordar l'horari de recollida i la confirmació del col·legi electoral corresponent. La recollida per anar a votar es farà al llarg del matí i segons ordre de proximitat. També existeix la possibilitat de demanar el servei d'acompanyament el mateix dia, però en aquest cas el servei queda subjecte als recursos disponibles i les persones que hagin reservat dins de termini tindran prioritat. Per demanar l'acompanyament el mateix dia de les eleccions, cal trucar al 647 77 99 59 o al 607 57 14 01.
per tal de dur a terme el servei d'acompanyament amb agilitat i eficiència. Es recorda als usuaris que han de portar el DNI o passaport en vigor i la targeta censal. Doncs dit això, és moment ja per conèixer el més destacat de la jornada electoral, de les darreres hores de la jornada electoral a la nostra ciutat. El Partit dels Socialistes vol impulsar el projecte Comerç Accessible i obrir una línia d'ajuts perquè puguin finançar les obres d'eliminació de barreres arquitectòniques. El PSC també vol implicar el sector privat en aquesta tasca, ajudant-lo amb plans d'ocupació, subvencions i altres fórmules. Paral·lelament, la formació vol avançar en la millora de l'accessibilitat a l'espai i edificis públics, l'ampliació de voreres i la construcció de rampes, així com amb l'increment de semàfors adaptats per discapacitats visuals. En aquest sentit, destaca el compromís d'instal·lar un ascensor al pont de la carretera de Rellinars per sobre de la ronda de Ponent. Volem que Terrassa sigui una ciutat 100% accessible, i és veritat que en aquest tema hem avançat molt, cada dia ho és més i comencem ja a ser un referent a nivell nacional i a nivell internacional, però com deia, encara hem de treballar molt més perquè tothom pugui anar a peu, puguin gaudir de la ciutat al 100%. I això no és fàcil, però per nosaltres no és impossible i per tant doncs seguirem treballant per fer aquesta ciutat 100% accessible. Les propostes del PSC en l'àmbit de la millora de l'accessibilitat a la ciutat també inclouen posar en marxa un pla d'acció per la supressió de barreres en edificis i equipaments d'accés públic i una nova línia d'acció de xoc per la supressió de barreres en els habitatges, creant un servei d'assessorament integral i implantant una línia d'ajuts específics per a famílies amb pocs recursos. Les principals preocupacions de Miquel Samper en benestar social són assegurar l'accés a un habitatge digne, aturar la pobresa energètica i que ningú no passi gana. La candidatura de CiU ha presentat les seves principals línies d'actuació en polítiques de benestar social, contraposant-les a l'acció de govern dels darrers anys. El nacionalista ha posat l'accent en el que considera un fracàs de la política d'habitatge de l'Ajuntament de Terrassa. Samper considera populista i poc efectiva la mesura de multar les entitats financeres amb pisos buits i proposa una solució amb la que tothom hi pot guanyar. Si els bancs tenen els pisos buits, no els lloguen, no els venen perquè el mercat no els proveeix, han de pagar l'IBI, han de pagar la comunitat de propietaris i se'ls estan deteriorant, i nosaltres des de l'Ajuntament tenim a lo millor 2.000, 3.000 famílies que no tenen vivenda, la meva pregunta és, ara, un cop ha passat tot això, hem de seguir multant els bancs o els hi hem de dir establim un conveni i nosaltres, a través dels nostres serveis socials, que sabrem perfectament quines són les famílies que tenen aquests problemes d'exclusió social, farem que us el lloguin a preu d'habitatge social. Pel que fa a la pobresa energètica, el líder convergent assegura que des de l'Ajuntament es poden fer més coses, com ara negociar amb altres administracions per evitar els talls de subministrament energètic a les llars. Samper proposa igualment complementar els recursos públics destinats a l'alimentació de la població amb convenis privats amb empreses del sector alimentari. La número 6 de la llista nacionalista, Laia Sala, ha acompanyat Samper i ha presentat les propostes de millora per a les àrees de joventut, infància, gent gran, educació i formació professional, entre d'altres, del programa de la coalició. Terrassa en Comú proposa liquidar la societat anònima esportiva actual del Terrassa Futbol Club, que vincula el negoci a l'especulació i crea un club social dimensionat sobre l'activitat esportiva real. Això passa per acabar amb la societat que actualment no està al capdavant i transformar-la en un club social. I per tant un club social que, en el qual puguin aparèixer noves persones que estiguin al capdavant, diferents de les que hi ha ara. I que es dimensioni amb la proporció i amb el nivell que correspongui amb la capacitat que té la ciutat i les seves escoles de donar un nivell qualitatiu des del punt de vista esportiu i no a projectes especulatius o de negoci. Així ho han dit en un entrenament a la Unió de Futbol Base Javac i Terrassa, una societat esportiva que ha posat d'exemple de com s'ha d'organitzar l'esport a la ciutat. Un projecte que, a més, projecta una imatge de Terrassa molt positiva, un projecte que té a veure amb la unió d'esforços a la ciutat,
i per tant, des d'aquest punt de vista, un projecte que des de la proposta de Terrassa en Comú s'apropa molt, és molt similar al projecte de ciutat i de futur que pensem per a la ciutat de Terrassa. Aquest dimarts a la tarda, el president del JAVA, Carles Mota, explicava a l'alcaldable de Terrassa en Comú el projecte del club, que compta amb uns 650 nens entre 4 i 18 anys repartits en diferents equips. Emancipació, formació i ocupació i participació. Aquests són els tres eixos en els que Terrassa en Comú agrupa les seves mesures per als joves de la ciutat. Pel que fa a l'emancipació, la formació proposa la creació d'un fons social d'habitatge de lloguer per al col·lectiu i el foment de nous règims de tinença d'habitatge com la cooperativa, la masoveria urbana i la cessió d'ús. Les propostes de Terrassa en Comú sobre formació i ocupació passen per donar resposta a les necessitats reals de les empreses, apostant per una formació orientada als nous sectors econòmics en creixement, vinculats a la innovació, la creativitat i el coneixement. I sobre participació, la candidatura d'Esquerres apunta a reforçar una intervenció efectiva i real dels joves en la vida de la ciutat a través dels diferents consells existents. També es compromet a garantir l'accés a la informació, a les xarxes i a internet, a tots els equipaments i espais públics. En el seu conjunt, tres mesures, no? El d'emancipació, formació, ocupació i participació, que com deia abans pretenen assolir l'objectiu bàsic de que els infants i els joves puguin assolir l'etapa adulta amb igualtats de condicions i d'oportunitats i també amb ple coneixement de quins són els espais que fan que des del seu col·lectiu puguin exercir el seu valor com a ciutadania. Segons l'alcaldable de Terrassa en Comú, són els joves els que han de liderar una nova etapa de canvi a la ciutat i això només serà possible amb mesures que tinguin en compte les especificitats d'aquest període de la vida. Ens atem als esports parlant d'hoquei herba. De divendres a diumenge vinent, més de 350 mares jugadores participaran en la tercera edició de l'European Mamis Hockey Festival. Les instal·lacions del Club Pegar al Pla del Bonaire tornaran a ser l'escenari d'aquest peculiar torneig internacional, ja del tot consolidat. S'hi han inscrit 32 equips. Mares esportistes, hoquei, companyerisme, amistat i festes donen cita aquest cap de setmana a l'European Mamis Hockey Festival, que per tercer any organitza el Club Agara. Es tracta d'una competició dedicada a mares de més de 35 anys que com a mínim en fa 10 que no han jugat a hoquei. Se celebrarà del 22 al 24 de maig al Pla del Bonaire. S'hi han inscrit 32 equips nacionals i internacionals amb més de 350 jugadores amb moltes ganes de reivindicar-se com a esportistes i de passar-s'ho molt bé. Aquest festival fa que les mamis ens sentim vives esportivament parlant. Unes passen l'any preparant-lo, altres l'any esperant-lo. I com aquest qui no vol la cosa, van passant dies d'esport, d'amistat, gaudint de molt bones estones en què no tenim cap pressió laboral ni familiar. Senzillament, intentem aprendre d'aquest esport que ens ha envoltat tota la vida i del que ara en som protagonistes. Des d'aquí, encoratjar les dones que pensen que a certa edat no és possible començar un nou esport. És clar que les mamis hockey en som un bon exemple. El festival es consolida i enguany esdevé més internacional. A la participació d'equips provenients d'arreu de Catalunya i ciutats com Bilbao, Madrid, València i Granada, se sumen els clubs que arriben de Bèlgica, Alemanya, Gran Bretanya, Suïssa i Argentina. Divendres comença l'activitat esportiva i dissabte a les 12 del migdia es celebra un dels actes més esperats, la desfilada de tots els equips. Dissabte a la nit tindrà lloc el sopar oficial al pavelló del Club Agara i tot s'acabarà la jornada de diumenge. La presentació del festival s'ha celebrat aquest dimarts a la Masia Freixa, en presència de diverses autoritats i moltes de les mares que competiran aquest cap de setmana al Pla del Bonaire. I ara atletisme. Diumenge es va celebrar la tercera edició de la cursa California Sports, prova atlètica que va plegar prop de 500 participants. Com en les dues edicions anteriors, la carrera constava de 5 quilòmetres, amb sortida i arribada a la botiga al carrer Tren de Baix i amb la Rambla d'Ègara com a eix vertebrador. El guanyador en categoria masculina va ser Redouane Ruaz, amb un temps de 15 minuts i 50 segons. L'atleta de la Unió Atlètica Terrassa es va imposar a l'esprint a Javier Ojeda del California Sports. Tercer va ser el seu company d'equip, Jaume Domingo.
amb un crono de 16-02. En categoria femenina, victòria clara per a Ninfa Estela Chávez del California Sports, que va creuar la línia d'arribada amb un temps de 19 minuts i 53 segons. Van completar el podi Maite Ríos de la Unió Atlètica Barberà i Chaima Zouri de l'Atlètic Mollet. Bueno, ha anat molt bé, la pujada hem anat junts i a la baixada vaig apretar una mica, bueno, he apretat una mica i he anat tres passos davant i fins a l'última recta i volia passar-me, però he vist un sprint final. Bueno, yo he dicho hoy que venía a rodar, pero bueno, al final me he salido como, ya sabes, los atletas cuando salen, sale disparado. Bueno, a la pujada de la Rambla ya bueno, ja he sortit d'ella i m'he anat, perquè he dit, he d'aprofitar la pujada perquè ja sé que la pujada són molt forta. He aprofitat la pujada i per això he guanyat. I dos atletes més de la ciutat es van imposar en la sisena edició de la cursa pel cor de la Fageda, una de les proves de muntanya ja tradicionals en el calendari català i que va comptar amb la participació de més d'un miler de persones. La victòria a la cursa de trail de 32 quilòmetres va ser per a Just Associats, que va completar el recorregut amb un temps de 2 hores i 36 minuts i 6 segons. En la prova estrella de 14 quilòmetres, amb 450 inscrits, cal destacar el triomf de Carme Ballesteros en categoria femenina. La grenca es va imposar amb un crono d'una hora, 13 minuts i 34 segons. Parlem ara de bàsquet. El Joventut de Badalona, la penya, ha agafat el relleu del Barça al Ciutat de Terrassa Cadet, torneig que organitza l'Esfèric i que arribava a la seva 23a edició. La penya es va imposar en la final a la gran revelació de la competició, el Club Bàsquet L'Hospitalet. El Joventut de Badalona es va proclamar vencedor del 23è torneig de bàsquet cadet Ciutat de Terrassa organitzat per l'Esfèric, després de derrotar en la final el Club Bàsquet L'Hospitalet per 57-42. El pavelló de Can Jofresa va ser l'escenari de la competició al llarg dels 3 dies, ja que la pista del carrer Fradai no estava disponible. Les absències del Futbol Club Barcelona, guanyador de l'any passat, i del Real Madrid posaven la penya com a principal candidat al títol. Tot i això, els badalonins es van trobar amb un rival amb qui ningú hi comptava. L'Hospitalet va guanyar tots els partits fins a arribar a la final i el seu caràcter competitiu va deixar el partit obert al descans, el qual s'arribava amb 23-17. Un gran tercer quart de la penya va encarrilar la victòria, tot i que els riberencs van aconseguir retallar les diferències en els últims 10 minuts. L'organització del torneig va destacar l'alt nivell exhibit tant pels finalistes com per la resta dels participants. El Joventut una miqueta hi comptàvem, igual que podíem pensar en estudiantes o equips amb més renom, i la veritat és que l'Hospitalet ens ha sorprès una miqueta a tots, no tant els que els seguim més de prop, però un equip amb una maduresa i un joc molt consistent. Francament s'ho mereix. Pràcticament tots els que han vingut avui, menys excepte nosaltres, n'hi ha a Campionat d'Espanya la setmana que ve, vull dir que el nivell és molt alt, molt alt. El CAI Zaragoza va completar el podi, seguit d'Unicaja de Màlaga, Fuenlabrada, que va rebre el trofeu Fair Play, Manresa, Estudiantes i Esfèric. Raúl Verano, de l'Hospitalet, va guanyar el concurs de triples. Marc Monés va ser distingit com a millor jugador local, mentre que Ferran Bernácer, del CAI Zaragoza, va ser escollit MVP de la competició. No deixem el bàsquet. La Joventut Esportiva Terrassa no va jugar diumenge el segon partit de la promoció per a la permanència a la Copa Catalunya, que havia d'enfrontar l'equip agarenc a Reus. El motiu és que l'enfrontament davant del Reus Deportiu va ser ajornat per la mort el passat divendres d'un alumne del col·legi Maria Cortina de Reus, al qui li va caure una branca d'un arbre i que, malauradament, era també germà d'una de les jugadores d'aquest equip. El partit es jugarà el proper diumenge. Recordem que la JET va guanyar el primer partit de la sèrie disputat a Terrassa. Un total de 24 podis per al Club de Patinatge Artístic Ciutat de Terrassa al primer trofeu nacional. El pavelló de la Maurina va acollir aquesta competició amb la presència de 170 patinadors i patinadores. Era la primera vegada en els 7 anys d'història de l'entitat que s'organitzava un torneig d'aquestes característiques. El pavelló municipal de la Maurina va acollir durant tot el cap de setmana el primer trofeu nacional del Club de Patinatge Artístic Ciutat de Terrassa, amb la presència de 170 patinadors procedents de diferents clubs catalans. Era la primera vegada en els 7 anys d'història de l'entitat agarenca que es realitzava una competició d'aquestes característiques. El club anfitrió va tenir una estrena amb èxit, ja que va sumar un total de 24 podis. Cal destacar les victòries d'Aitana Baro en categoria premini, d'Eric Vallejo en mini, de Paula Ferrés en iniciació D,
de Jordina Argemí en iniciació C i de Lucía Pascual en iniciació B1. També van pujar a l'esglaó més alt del podi Maria Alguacil i Carla López en iniciació B menor i major, respectivament. També s'han de ressaltar els resultats del Club de Patinatge Artístic Ciutat de Terrassa en les categories més altes de la competició. En iniciació A, Andrea López va ocupar el primer lloc. En Alaví, Aitana López es va fer amb el triomf, mateix resultat per a Noemí Pujol en juvenil B. S'han lliurat a la Masia Freixa els premis a les millors ambientacions i decoracions modernistes de bars i comerços. L'edició d'enguany ha comptat amb nombrosos èxits i reconeixements d'acord amb l'augment any rere any de la participació de comerços i establiments de la Fira Modernista. Aquests són els 15 premiats de la 13a edició de la Fira Modernista per a les millors ambientacions en aparadors, bars i restaurants i carrers engalanats. Una edició amb nombrosos accèssits i reconeixements d'acord amb l'augment any rere any de la participació de comerços i establiments a la fira. És un acte que d'alguna manera posa el punt definitiu, el punt final definitiu a la fira modernista, no? És tancar aquesta carpeta del reconeixement a tots els que participeu de forma molt més activa des dels vostres comerços o des dels vostres restaurants. No? Aquesta fira sempre ho hem dit que és la fira de la participació. Sense la participació de moltes persones, cadascú amb el seu àmbit no es podria fer. La veritat és que del primer any en vara doncs, els aparadors també han anat guanyant amb qualitat. En l'onzena edició del concurs d'ambientació de comerços i aparadors, el primer premi ha estat per a Coté, un taller de complements al carrer La Rutlla. El segon guardó ha estat per Matalasseria Martínez, pel matalasser d'època que va treballar tot el dia a la porta del comerç i per l'home anunci que aquest dimarts també ha assistit a l'entrega de premis a la Masia Freixa. El tercer classificat ha estat per la tenda de roba interior Corset de la Fonttrobada. També hi han hagut reconeixements per Flamingos, Baraca Club de Viatges i Milar Paloma. Pel que fa a la desena edició del concurs d'ambientació de bars i restaurants, el primer premi ha estat pel taller del Silenci al carrer Iscle Soler, seguit per la Torreta i el Doll Bretó al carrer Nou i Camí Fondo, respectivament. Han estat finalistes Saïlla, Salvador Espriu, la Botigueta, l'Avinguda Josep Tarradellas, el Cafè de l'Aula al carrer Volta i Limón Limón Cafè al Salvador Espriu. El premi de la quarta edició del concurs d'ambientació de carrers Montse Prat ha estat pels carrers Jaume Cantaré i Camí Fondo. L'Aula Magna del Centre Cultural ha estat escenari aquest dimarts a la tarda de la presentació del llibre 50 històries de Terrassa, fets, vivències i documents. L'obra està escrita de forma conjunta per diversos autors com ara Ismael Almazán, Àngels Carles, Pau Claramonte, Josep Lluís Lacueva, Aram Magrins, Manel Márquez i Pol Massaguer, entre d'altres. Durant la presentació del llibre han intervingut els historiadors locals Manuel Márquez i Joan Soler. Manuel Márquez és president del Centre d'Estudis Històrics de Terrassa i Joan Soler és president de l'Arxiu Històric Comarcal de Terrassa. El llibre 50 històries de Terrassa és un recull dels articles publicats a la premsa local, concretament a Diari de Terrassa, durant els anys 2011 i 2012 pel Centre d'Estudis Històrics, on s'hi repassen diferents documents que es conserven a l'Arxiu de Terrassa d'especial rellevància per la nostra ciutat. La nova Jascava ha acollit tres sessions del cicle Visquem el Jazz, concerts adreçats a alumnes de cicle superior d'educació primària dins de les activitats complementàries del 34è Festival de Jazz de Terrassa. L'activitat organitzada pel Servei d'Educació és una audició pedagògica per a nens i nenes amb l'objectiu de donar a conèixer les principals característiques de la música del jazz. En ella i per mitjà de les diferents interpretacions musicals i explicacions orals, els infants aniran descobrint les claus que han marcat el desenvolupament i l'evolució del jazz al llarg del segle XX. Les sessions d'aquest dimarts han anat a càrrec d'Oriol González, Oriol López, Jai Wallis i Pep Rius. Avui la nova Jascava tornarà a acollir aquesta activitat en dues sessions matinals. Amb música de jazz, tanquem edició. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir, com sempre, l'actualitat a Canal Terrassa Vallès, també a la ràdio municipal i per internet. Bona tarda.